Hola a tothom! Avui farem el 5è dictat. Com sempre, agafeu llapis i paper i començarem. Segurament podia fer riure. Segurament podia fer riure. Amb 50 anys, i divorciat per culpa d'aquella camisa de flors. Punt i seguit. Per culpa d'aquella camisa de flors. Punt i seguit. La repeteixo tota. Segurament podia fer riure. Amb 50 anys i divorciat per culpa d'aquella camisa de flors. Punt i seguit. Fins als 45 anys podria dir-se que no s'havia cuidat. Coma. Fins als 45 anys podria dir-se que no s'havia cuidat, coma. Però, de cop i volta, va sentir la necessitat que els altres lluessin la seva aparença. Punt i seguit. Repeteixo. Però, de cop i volta, va sentir la necessitat que els altres lluessin la seva aparença. Punt i seguit. Es va canviar de pentinat, coma. Es va canviar de pentinat, coma. Va utilitzar colònies cares. I també
també va renovar el seu vestuari. Punt i seguit. El seu vestuari. La torno a repetir. Es va canviar de pentinat, coma. Va utilitzar colònies cares. I també va renovar el seu vestuari, punt. Va llegir en alguna revista que estava de moda va llegir en alguna revista que estava de moda portar camises. I va decidir simplement comprar-se'n alguna, punt i final. Comprar-se'n alguna, punt i final. Repeteixo. Va llegir en alguna revista que estava de moda portar camises i va decidir simplement comprar-se'n alguna. Punt i final. Ara us tornaré a llegir el dictat tot sencer. Segurament podia fer riure, 2 punts. Amb 50 anys i divorciat per culpa d'aquella camisa de flors. Punt i seguit. Fins als 45 anys podria dir-se que no s'havia cuidat, coma. Però, de cop i volta, va sentir la necessitat que els altres lluessin la seva aparença. Punt i seguit. Es va canviar de pentinat, coma. Va utilitzar colònies cares. I també va renovar el seu vestuari. Punt i seguit. Va llegir en alguna revista que estava de moda portar camises i va decidir simplement comprar-se'n alguna. Punt i final. Molt bé, i fins aquí el dictat d'avui. Esperem veure els vostres dictats copiats en els grups de WhatsApp o per aquí al grup de Facebook. Una abraçada!